Les obres per ampliar i adequar l'Institut Josep Brugolat ja han començat. Les màquines ja han entrat a treballar per fer els treballs previs necessaris per adequar els terrenys on s'hauran de col·locar les grues. Recordem que les obres es van adjudicar fa unes setmanes a l'empresa Construccions Busquets Vilobí SL1 per un import de 6.280.000 euros i es preveu que els treballs s'allarguin durant 2 anys. El projecte contempla l'ampliació, reforma i adequació de l'edifici existent. L'ampliació es farà per la part sud del recinte, on es construirà un edifici de planta baixa i 2 plantes pis, on s'instal·laran les noves aules de secundària, cicles formatius, espais d'administració i serveis associats. L'accés tindrà una nova escala a la façana nord de l'edifici existent. En total s'ampliarà la superfície de l'escola en uns 2.525 metres quadrats. A banda d'aquesta ampliació, també s'actuarà als espais que ja existeixen, d'uns 5.000 metres quadrats d'extensió, així com a la zona exterior de gairebé 4.300 metres quadrats, on es faran treballs d'urbanització, connexió i millora dels patis.